Us han flipat les baixes temperatures? Us ha flipat la nevada? Si és així, si vosaltres també esteu fascinats per tot aquest paisatge hivernal, heu de conèixer el rei de la Cerdanya. Heu de conèixer les aventures d'en Martí Cots Saleta, l'única persona capaç de sobreviure a la intempèrie a 10 graus sota zero en un territori tan fascinant i al qual no podem anar per culpa dels confinaments com és la Cerdanya. El llibre el trobareu a Capital Books, és aquest que teniu aquí, el rei de la Cerdanya, i espero que us agradi, que us vingui de gust i que ben aviat ens puguem trobar en algun lloc per poder presentar-lo. De moment, abriguet, barba per aguantar el fred i ànims, que ens ve un any en què la literatura tornarà a tenir el seu paper i el seu protagonisme. I les històries de bandolers de casa nostra també, amb el rei de la Cerdanya.